La Talpeta que volia saber qui li havia fet allò en el cap. Vosaltres sabeu què pot ser això? Un barret... Sí, una caca. Anem a veure. Quan un dia una talpeta va treure el cap d'entre una muntanyeta de terra per veure com eixia el sol, li va passar allò. Sabeu què li va passar? Va caure del cel una cosa que era com un xoriço rodó i marró, i el pitjor de tot, que li va caure a sobre del cap. I era una caca, sí. I la talpeta va dir: quin fàstic! Qui m'ha fet això en el cap? Però era tan curta de vista que jo no va poder veure a ningú. I llavors va sortir a investigar, perquè ella volia saber qui li havia fet allò en el cap. I caminant, caminant, es va trobar un colom. I li va dir: colom, has estat tu qui m'ha fet això en el cap? I el colom li va dir: oh, jo no, per què? Jo ho faig així, mira, talpeta. I el colom va apretar, i plof! Va sortir un esquitx blanc i humit i va caure al terra, justament a la voreta de la talpeta. I li va esquitxar el peu. I la talpeta va veure que no era com el que tenia al cap i va continuar caminant. I es va trobar el cavall. I li va dir: has estat tu, cavall? Qui m'ha fet això en el cap? I el cavall li va dir: iiii! Què feia el cavall així, no? Iiii! Jo? No, per què, talpeta? Jo ho faig així! I el cavall va apretar i apretar. A veure com apretava el cavall. I plof, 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 plof. 5 boles enormes i gruixudes van caure pesades quasi damunt de la talpeta. Em va quedar profundament impressionada. La talpeta, sabeu per què estava tan a prop? Perquè era curta de vista i no hi veia bé, es posava ben a prop per veure la caca. Que quasi li cau a sobre, Però com que no era igual, va continuar caminant. I llavors es va trobar... Amb qui es va trobar? Amb la llebre. I com fa la llebre? I la talpeta li va dir: llebre, has estat tu qui m'ha fet això en el cap? I la llebre li va dir: jo? No, jo no, talpeta. Per què? Jo ho faig així. I la llebre va apretar. Ajudem a la llebre a apretar. I la talpeta estava aquí a primera fila, per no perdre's ni un detall. I va sortir 15 baletes rodones xiularen a les orelles de la talpeta. Se'n va salvar amb un bot arriscat. Estava quasi a sota, la talpeta. I aquestes caques rodones eren igual que les que tenia al cap? No. Tampoc no eren aquestes. Tampoc no era la llebre qui li havia fet la caca al cap. I la talpeta va continuar investigant. I aquí es va trobar a la cabra. I li va dir... Com li va dir? Cabra, que has sigut tu qui m'ha fet això en el cap? Jo? No, per què? Jo ho faig així, talpeta, mira atentament. I va apretar. Cloc, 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 cloc. Una riuada de cagarades del color del caramel va rodolar per l'herba. I la talpeta quasi li van agradar i tot. Aquestes caques rodones amb color de caramel. Es va quedar així mirant-les. Però no eren un caramel, talpeta? No et confonguis. Llavors va continuar caminant.
I amb qui es va trobar la talpeta? Amb la vaca. I li va dir: has estat tu? Qui m'ha fet això en el cap? Mig empadada. I li va dir la vaca: jo? No, per què? Jo ho faig així, talpeta. I la talpeta es va posar a primera fila a mirar a veure com sortia la caca. I la vaca no es va haver d'esforçar gaire perquè les vaques tenen molta caca i en un moment la va tenir feta. Va fer xof! Una massa de color marró verdós es va vessar per damunt de l'herba a prop de la talpeta. I aquesta es va alegrar molt que no hagués estat la vaca qui li havia fet allò en el cap. Per què? Què hagués passat si li hagués fet això en el cap a la talpeta? Sí, s'hagués quedat tota xopa de caca de dalt fins a baix. I va continuar investigant. I llavors amb quin animal es va trobar? Es va trobar el porc. I què li va dir? Li va dir: porc, has estat tu? Qui m'ha fet això en el cap? I el porc li va dir: no, jo no, per què? Jo ho faig així. I el porc va apretar. Apretem com el porc. I flop! Una muntanyeta molla i parada va caure en el prat i la talpeta es va tapar el nas. Oh, quina pudor! Me'n vaig, gràcies porc, però me'n vaig. I se'n va. I llavors amb qui es va trobar la talpeta? Amb les mosques. I va estar a punt de preguntar-los-hi, abans que les veiés: heu estat vosaltres? Què m'heu fet això en el cap? Però llavors es va apropar i les va veure i va dir: ui, si són les mosques, elles en saben molt de caca, segur que em poden ajudar. I els hi va dir: mosques, vosaltres sabeu qui m'ha fet això en el cap? I les mosques li van dir: a veure com feien les mosques. Sí, no et moguis, talpeta. I van anar a xupar la caca. Nosaltres et direm qui t'ha fet això en el cap. I al cap d'una estona li van dir: està molt clar què t'ha fet, talpeta. És el gos. Un gos. I la talpeta llavors va estar contenta perquè ja ho havia descobert i va dir: ha sigut Sant Pere el gos carnisser. I se'n va anar cap a casa seva. Què volia fer la talpeta? Ai, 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 quines intencions tenia la talpeta amb el gos. Sí, es va posar a sobre de la caseta de Sant Pere com un llamp i va començar a apretar. A veure, ajudem a la talpeta a apretar. I plim! Va caure una cagaradeta negra damunt del cap del gos. Aquesta, petita. I així, feliç i contenta, la talpeta tornà a desaparèixer a sota terra. I conte contat, conte acabat.